Molt bon dia, benvinguts i gràcies per assistir a aquesta presentació de l'operatiu antiincendis d'aquest estiu a la província de Barcelona. Ho faran la presidenta de la Diputació, Núria Marín, i el diputat d'Espai Natural i Prevenció d'Incendis, Josep Tarín. Si teniu alguna pregunta en acabar la presentació, doncs la podeu fer directament o traslladar-me-la a mi pel xat i ja la faré jo. Bé, sense més, dono la paraula a la presidenta. Endavant. Molt bé, doncs bon dia a tots i a totes i gràcies per ser-hi a aquesta hora una mica temprana per al que seria una roda de premsa, però avui l'agenda apreta una mica i volíem no deixar de fer aquesta presentació avui, que precisament comença aquesta campanya que es feia referència. Presentem aquesta campanya del Pla d'Informació i Vigilància contra els incendis forestals que, com cada any, la Diputació de Barcelona desplega durant tot l'estiu. El primer que vull destacar és que es compleixen 25 anys del primer operatiu, que d'una forma similar d'aquestes característiques va començar a l'any 1996 i es va realitzar com a prova pilot a l'Alt Penedès i evidentment el balanç va ser molt positiu i precisament per això, perquè va ser molt positiu, vam anar desenvolupant aquests dispositius i hem reduït, la veritat és que molt significativament, el nombre d'incendis i també de superfície cremada des de l'any 2000. Per tant, va ser el moment pràcticament del 96 al 2000 que es va anar implementant a parts del territori i finalment l'any 2000 es va realitzar a tota la província de Barcelona. Per tant, d'aquesta manera ens hem convertit, jo diria, i les estadístiques també, en la província que té el grau més alt de compliment de tota la normativa de prevenció d'incendis de tot l'Estat. Per tant, jo crec que això és molt significatiu. Tenim a més de 200 municipis de la nostra província amb un pla de prevenció d'incendis forestal aprovat i que, a més, ho ha fet també per part de la Generalitat i nosaltres hem ajudat a la seva redacció amb tot el nostre suport des de la Diputació de Barcelona. És evident que això també, no ens hem quedat aquí, estem molt satisfets del que hem aconseguit, però també volem tenir cura del bosc durant tot l'any, no només a l'estiu, que és l'època en la que habitualment es fan aquest tipus de campanyes, sinó que amb la col·laboració amb els agents del territori hem de tenir cura al llarg de tot l'any i no només a l'estiu. I això és essencial perquè a la nostra província, a Barcelona, el 50% del nostre territori és bosc. Per tant, o més del 50% de la província està coberta per bosc. El Pla d'Informació i Vigilància d'estiu és, d'alguna forma, la cirereta, que culmina tota aquesta tasca que realitza durant tot l'any. I, per tant, ara, en aquesta estació d'estiu, que és una estació més propícia als incendis, doncs planifiquem, gestionem aquest ampli operatiu en coordinació amb un element molt important que són les ADFs, que estan presents en el nostre territori tot l'any, aquestes agrupacions de defensa forestal, i també, evidentment, els ajuntaments. Aquest any recuperem la normalitat, perquè sabeu que l'any passat vam fer també una campanya, però no va ser una campanya, diguéssim, estrictament normal, sinó que estàvem acabant de sortir del confinament, teníem inclús alguns confinaments perimetrals, per tant, no va ser una campanya a l'uso, sinó que va ser una campanya una mica específica i concreta, donades les circumstàncies també sanitàries que teníem. Vam treballar, els resultats ens van acompanyar, ja que la superfície que es va cremar es va reduir moltíssim, per tant, 87% respecte a l'any 2019, i per tant aquesta experiència d'aquests anys, aquests 25 anys, sumada a aquest compromís col·lectiu d'ajuntaments
de les ADFs, de les associacions de propietaris forestals i també d'altres agents del territori, doncs ha fet que els resultats siguin més que satisfactoris i que treballem d'una forma ja molt coordinada i molt efectiva. Perquè també s'ha de dir clarament, la millor forma d'apagar un incendi és prevenir i evitar que arribi aquest incendi. I per tant és molt important aquesta tasca, no només d'extinció, sinó la de prevenció de tot el que té a veure amb els incendis. Després d'aquesta experiència jo diria que no hem finalitzat, que no hem acabat, que no hem tocat encara sostre. Sempre ens hem de marcar objectius ambiciosos i hi ha nous reptes i noves exigències i ara també sabem que ni el clima ni tampoc el paisatge són immutables, que hi ha una emergència climàtica, que estem en una situació d'emergència, per tant, aquestes situacions tan complicades que hem vist, situacions crítiques d'incendis com les que vam veure en els últims mesos a Austràlia, Portugal o Estats Units, doncs ens fan i ens indiquen que evidentment hem de millorar, que ens hem de marcar com a repte estar a l'alçada d'aquestes desgraciades fenòmens climàtics. Per tant, aquesta emergència climàtica ens ha fet treballar en avançar i accelerar la transició ecològica i també digital, i aquesta prevenció també l'hem d'adaptar als nous temps. I en aquest sentit jo crec que s'ha de remarcar el tema tecnològic, perquè ara parlem molt de digitalització, parlem molt de tecnologia, segurament tothom ho associem al teletreball, ho associem a la medicina, ho associem a l'educació, però poques vegades possiblement ho associem també al bosc, ho associem a la natura, i en aquest cas també s'ha de dir que hem fet passos endavant, encara no hem finalitzat, per tant tenim també camí a recórrer, però també la tecnologia ens ajuda, i aquest any especialment, a millorar en els plans d'informació i en els de prevenció, i anirem incorporant aquest tipus de dispositius als nostres operatius d'estiu. És evident que hem anat, com deia, hem anat millorant. L'any passat també en tot el que és el tema informatiu, perquè és important que aquestes prevencions no les fem exclusivament des de les administracions, des dels ajuntaments, Diputació o els agents, sinó que també incorporem a la ciutadania. Això és molt important, són en definitiva els usuaris també del bosc i per tant necessitem de la seva informació, d'estar ben informats i poder col·laborar. L'any passat vam incrementar per molt el número de ciutadans, d'usuaris, que més del 50% es va incrementar aquest tipus d'informació. Vam assolir quasi els 67.000 persones els que vam informar, i ara també volem incrementar aquesta informació i volem que els ciutadans ens ajudin a protegir i a fer totes aquestes campanyes que són tan i tan necessàries. Jo ho deixaré aquí, li passo la paraula a Josep Tarín, com explicava abans el company, el responsable, el diputat delegat de l'àrea de mobilitat, espais naturals i prevenció d'incendis forestal, que ell ens explicarà amb molt més detall l'operatiu que aquest estiu tenim preparat. Gràcies, presidenta. Bé, bon dia. Com ha dit la presidenta, avui iniciem la 26a campanya del Pla d'Informació i Vigilància, conegut com a PVI, després de 25 anys d'experiència. El PVI, com el coneixem a la casa i als ajuntaments, el seu objectiu principal, com abans ha dit també la presidenta, és informar i sensibilitzar a la ciutadania i incorporar uns hàbits diferents o uns hàbits de respecte a la natura i sobretot de consciència en la prevenció d'incendis forestals.
I aquest canvi en els hàbits de les persones, de la ciutadania, doncs requereixen un temps i una feina constant i a llarg termini. Per això, com us deia, portem 25 anys d'experiència i durant tots aquests 25 anys aquest canvi d'hàbits creiem ja que s'ha consolidat moltíssim a la ciutadania del nostre país, perquè, doncs, com una dada que ens acaba de donar la presidenta, 67.000 persones han estat informades en l'anterior campanya. Les tasques comencen avui, acaben el dia 31 d'agost, amb possibilitat d'allargar-se, com s'ha fet en anteriors anys, si les circumstàncies meteorològiques així ens ho demanen, i comença l'operatiu cada dia, ininterrompudament, festius inclosos, de 12:30 del dematí fins a les 7:30 de la tarda. Tenim un equip de 262 persones coordinades totalment amb les 124 agrupacions, les ADFs, agrupacions de defensa forestal, que tenim a la província, més els 273 ajuntaments en els quals hi ha el conveni i participen del PBI. A més, treballem coordinats amb el cos de bombers de la Generalitat de Catalunya i el cos dels agents rurals. Despleguem per tota la demarcació 93 unitats mòbils, hi ha 18 punts de vigilància fixa, presencial, i s'han integrat en el pla 60 càmeres que són algunes de les ADFs, algunes dels ajuntaments i en tenim de pròpies. I això què és? Doncs és la digitalització en el món forestal. Això és la digitalització en el món forestal. El PBI va més enllà del que és la vigilància i la informació. Aporta important informació als ajuntaments perquè els agents que van voltant amb les unitats mòbils pel territori informen en els ajuntaments d'abocaments il·legals que hi ha en el medi natural, acampades il·legals, activitats o conductes imprudents en el medi natural, l'estat deficient de les línies elèctriques. De tot això s'aixeca un acte i s'informa a l'Ajuntament d'aquell territori perquè actuï a subsanar tot allò. L'any passat, per exemple, es van localitzar més de 500 abocaments il·legals en tot el territori. I tota aquesta informació, i aquí hi ha un altre punt de modernització, de digitalització, es trasllada a una pàgina web oberta a tothom i que es pot consultar en qualsevol moment. Així doncs, la informació, la sensibilització de la ciutadania i la vigilància és la base sobre la que la Diputació de Barcelona, juntament amb les ADFs i els ajuntaments, hem creat un model que va cobrint tots els aspectes o els àmbits de la prevenció d'incendis forestals en la província. Així hem redactat tots els plans de prevenció dels 275 municipis amb territori forestal de la província. Tenim conveni amb 220 ajuntaments i 18 associacions de propietaris forestals per la implementació de treballs de gestió forestal a les zones estratègiques per a la prevenció dels grans incendis. Realment això és una tasca important, molt important, perquè, com ha dit abans la presidenta, els incendis forestals han evolucionat des de quan es va començar el PBI. Avui, amb aquests 25 anys, els incendis forestals han canviat, han evolucionat. Els tècnics diuen que ja estem a la 6ª generació. Com fem front a aquests incendis? Doncs que no es produeixin, que no es produeixin. I què hem de fer perquè no es produeixin? Aquesta actuació que està fent la Diputació de Barcelona de gestionar el bosc, de crear àrees
o zones, estratègiques de prevenció d'incendis. Si gestionem el bosc, els incendis no arribaran a la sisena generació. També des de la Diputació hem redactat més de 50 projectes d'obertura i gestió de les franges de protecció de les urbanitzacions. Cada any anem fent 50 projectes de les diferents urbanitzacions que hi ha en la província. Gestionar el bosc, com deia abans. També estem actuant amb el foment i l'extensió de la ramaderia extensiva, perquè el sotabosc no creixi, i si el sotabosc no creix no hi ha més combustible o un excés de matèria que és combustible en un cas d'un incendi. I donem suport, com no, a les associacions de defensa forestal cada any. I aquest any el suport ha consistit en dotar d'una emissora de la xarxa Rescat, la xarxa Rescat d'Emergències de Catalunya, a totes les federacions d'ADFs d'aquí de la província. I tot això, què importa? Doncs importa la inversió que cada any està fent la Diputació de Barcelona, és de 7 milions d'euros aproximadament. I aquests fons estan cada any a disposició dels ajuntaments a través del fons de prestació perquè puguin anar executant anualment les diferents fases del seu pla de prevenció d'incendis municipal. I com deia, repeteixo la presidenta, el nostre objectiu és anar, l'objectiu i voluntat és anar millorant contínuament aquests serveis que prestem en els ajuntaments i per extensió a la ciutadania de la província. I per acabar, voldria demanar a la ciutadania que extremem molt el nostre accés al medi natural. Moltíssima precaució. Tenim un any meteorològicament que serà complicat, per tant això fa preveure que la situació serà perillosa. Per tant, els incendis es provoquen normalment amb un gran número d'ocasions per imprudències de les persones. Per tant, demano a la ciutadania que extremi les precaucions aquest estiu quan accedeixi al medi natural. I per acabar, el lema d'aquesta campanya: ni foc ni fum, civisme al bosc. Gràcies. Molt bé. En principi només tenim una pregunta demanada, que és del Marc Jurado, de Catalunya Ràdio. Endavant, Marc. Sí. Hola, bon dia, presidenta i també diputat. Jo volia fer tres consultes ràpides. La primera, parlant d'aquest estiu concretament, quin tipus d'estiu esperen? Amb molts incendis, amb pocs, hi ha hagut poca pluja, per tant, a priori, suposo que les previsions no són gaire bones, però els demano a vostès. El segon, presidenta, vostè parlava d'objectius ambiciosos. Quins es plantegen de cara, no diré aquest any, però sí als propers 5 anys? I l'última, diputat, vostè feia referència a una 60ena de càmeres. Li volia demanar si són noves o si ja hi era l'any passat. Gràcies. Aviam, la primera pregunta ha dit quants incendis esperem? Cap. No en volem cap d'incendi, no n'esperem cap. Per això estem demanant que la ciutadania extremi la precaució a l'accedir al medi natural. Com que no n'esperem cap, doncs creiem que no n'hi haurà cap. La segona pregunta, que no recordo què ha dit, perdó. Sí, la segona pregunta era pels objectius, que deien objectius ambiciosos de cara als propers 5 o 10 anys. Bueno, els objectius ambiciosos és, com hem dit, seguir implementant les noves tecnologies en el bosc i començar a seguir gestionant més i millor el bosc de la província. I les càmeres són noves d'aquest estiu, aquesta 60ena, o ja venen d'abans? Perdó, m'havia oblidat. Sí, hi ha càmeres noves, hi ha càmeres de l'any passat
i, si no recordo malament, hi ha càmeres de l'any passat, no l'altre. Mica en mica anem implementant càmeres entre tots. Quantes n'hi ha de noves? De noves em sembla que són 20. Insisteixo en la primera pregunta. Ja sé que esperen que no hi hagi cap foc, jo també, però després la realitat és una altra. Aquest any d'entrada pinta més bé o més malament que el passat? Bueno, esclar, pinta més malament que l'any passat perquè les precipitacions doncs, han sigut escasses, hi ha molt de combustible, molt sotabosc provinent de l'any anterior i, clar, tot això amb la sequera doncs, agafa facilitat de propagació. No? Per tant, les perspectives són alerta màxima. Molt bé, gràcies. Gràcies, Marc. També tenim una pregunta per part dels companys de Gaixal. Endavant. Hola, bon dia, presidenta, diputat. Estic aquí. Soc la Laura Ribes de la xarxa. Jo voldria veure si podrien comentar les diferències que hi ha respecte a la campanya de l'any passat, que han comentat que la de l'any passat no va ser del tot normal, doncs diferències en quant a pressupost i operatiu, si és que me les saben dir, i voldria saber quines serien les regions o zones més calentes. I no sé si dintre d'aquestes es podria incloure Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Gràcies. Contesto, presenta. Les diferències amb la campanya de l'any anterior són evidents, és a dir, la campanya anterior, l'accés al medi natural pel confinament doncs, estava molt limitat. Va ser un any, en aquell hivern de pluges, per tant doncs, hi havia certa tranquil·litat, poca gent al medi natural i doncs, una verdor, per entendre'ns, una humitat important, per tant, aquesta és la diferència. En quant a efectius, van ser els mateixos. Es va dedicar als mateixos efectius i la inversió que va fer la Diputació de Barcelona va ser la mateixa, aproximadament, amb petites diferències que hi puguin haver dels diferents plans de treball o de labors. I els punts calents, bàsicament, és la Catalunya central. L'Anoia, l'Alta Segarra, el Bages, Sant Llorenç, evidentment, Collserola, tots aquests, el que és la Catalunya central i el prelitoral. Gràcies. Bé, dues preguntes més. Una és de Marc Martí, de l'agència ACN. Agafaré jo perquè té problemes tècnics. Demana el pressupost del PBI per aquest 2021. I Elisabet González d'Europa Press demana quines tasques concretes d'informació es fan durant la campanya. El pressupost, com he dit abans, hem dit que la Diputació de Barcelona ha invertit 7 milions d'euros aquest any. D'aquests 7 milions, aproximadament 2,5 milions són els que es dediquen al PBI. Els altres, els 4,5, gràcies. Els 4,5 es dediquen a la gestió dels boscos i a la redacció de plans de prevenció, en fi, diferents actuacions. I l'altra pregunta, perdó, em deia? L'altra pregunta d'Europa Press és si podem detallar quines tasques concretes d'informació es fan. Bé, informació, és a dir, explicar-li al ciutadà que no es poden fer barbacoes, per exemple, o ni encendre un paellero, un paellero perquè encara que estigui el foc controlat, amb una ventada pot crear un incendi. En fi, les tasques informatives en el sentit de dir, escolti, ciutadà, hem de respectar el medi natural, qualsevol deixalla que hi deixi, a part que embruta el bosc, pot arribar a provocar un incendi. Bé, no hi ha més preguntes, per tant, donaríem per finalitzada la presentació. Moltes gràcies a tothom. Gràcies. Molt bé, gràcies.